bona vesprada. Comencem la sessió ordinària del plenari d'abril amb el següent ordre del dia. El punt número 1. És l'aprovació de l'acte anterior, la del 25 de febrer. Si algun portaveu té alguna esmena o algun regidor o regidora alguna esmena a l'acte. Sí. No, bona nit. Un xicotet matís. El punt 6 del plenari, val, la declaració del rebuig al TTIP, val, quan David raona el vot, s'indica que van creure convenient ampliar la declaració a altres tractats que sota noms diferents com el CETA o el TISA, vull dir, caldria corregir-lo per CETA i TISA. Val, és, va, més avant. Ahí dalt, la segona línia. Eixa, eixa. Segona línia. No, de tot, segona línia. Ah, no, aquella no marca. A partir del 16, l'abraonament del vot. Sí. Aquesta? Ah, és que aquesta no està primera. Sí. I es pot repetir? És feta, CETA, en compte del CETA. En compte del CETA, CETA. El CETA és CETA. I el TISA també és TISA. És TISA. Oh, les havien ara avisat. Tisa, no? Al, o sea, al fora i al fora. Vale, vale. Alguna esmena més? Doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte del 25 de febrer del 2016. Queda aprovada, per tant. El punt número 2. Sí, és donar compte de les resolucions d'alcaldia de la 25 a la 81. Queda assabentada la corporació. El punt número 3. És l'adjudicació subhasta parcel·la Borissa, carrer Fossarès 21. Vista l'acte d'obertura per l'adjudicació per subhasta del solar al carrer Fossarès 21, la Comissió d'Hisenda de 21 d'abril, amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, acordar dictaminar favorablement la proposta de la mesa de venda del solar a Noelia Fornés Artigues per un preu de 190.551 euros. Bé, com bé ha comentat el secretari, vam explicar en la comissió informativa, es tracta d'aprovar per plenari la venda, una vegada subhastada, la venda d'aquesta parcel·la. Que és preu de 190.551 euros, ha estat presentada la garantia de 9.527,55 i ara es tracta de passar a votació per part del plenari. Si algun portaveu vol raonar el seu vot, Guillermo, Andrés, passem a votació, doncs. Vots a favor d'adjudicar la subhasta per ser la Borissa carrer Fossarets 21. Vots en contra. Abstencions. Per tant, queda aprovat el punt número 3. Punt número 4. És l'adhesió a la central de contractació de la Diputació Provincial. Vista la proposta, la Comissió d'Hisenda i contractació de 21 d'abril amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i el PP i l'abstenció de la CUP, acordar dictaminar favorablement. Bé, com vam explicar, aquest punt de l'ordre del dia és per a adherir-nos a la central de contractació de la Diputació perquè amb la finalitat de que en un futur es puguem acollir a les contractacions o els serveis d'energia que puga oferir la Diputació. En aquest cas, els objectius fonamentals són l'obtenció de millors preus i condicions contractuals per economies d'escala, la simplificació de la tramitació administrativa, la reducció del temps d'adquisició, la tramitació de contractes, que també fa la Diputació. Tot el que farem ara és aprovar, si així no ho decidim, adherir-nos de manera genèrica.
Les entitats locals i les seues entitats dependents poden sol·licitar la seva adhesió a la central de contractació tenint en consideració que no suposa obligació d'efectuar cap contractació, no implica participació obligatòria de cap procediment específic. L'única obligació és l'acord de l'òrgan competent, que en aquest cas és el plenari, i les entitats que es van adherir, que no és el cas, a l'anterior servici també haurien de fer aquesta adhesió. El model d'adhesió genèrica, que és el que aprovaríem, és el que tenien en la informació. El ple de l'Ajuntament, per unanimitat o per la majoria que siga, acorda l'adhesió genèrica del municipi de Pedreguer a la central de contractació de l'excel·lentíssima Diputació Provincial, assumir les obligacions derivades de l'adhesió genèrica de conformitat amb el que estableix la normativa reguladora, facultar al senyor alcalde per a la formalització de l'adhesió genèrica i per a subscriure quants actes i documents necessaris han vist el que acorda i traslladar el present acord a la Diputació. Si algun portaveu vol raonar el seu vot. Sí. Bé, bona nit. En línia amb la moció que hem presentat d'urgència i que en parlarem després, no ens sembla malament l'adhesió a la central de contractació de la Diputació Provincial, sobretot quan aquesta adhesió no implica l'acceptació d'altres acords o contractacions, però no vegem que aquests acords de la central de contractació vagin en línia a defensar els interessos de les persones. Per això el nostre grup s'abstindrà respecte a aquest punt. Moltes gràcies. Guillermo? Bona nit. Des del grup socialista anem a votar a favor d'aquesta adhesió al servei de la central de contractació de Diputació, perquè pensem que és una eina més que va tindre l'Ajuntament per tal d'optimitzar els seus recursos i els seus costos a l'hora de contractar subministraments, en aquest cas concret, que pareix que estiguem parlant sobre el tema de l'electricitat, però en els altres que puguen sorgir. Per tant, completament a favor. Moltes gràcies. Andrés? No. Blanc? Passem a votació, doncs. Vots a favor de que l'Ajuntament de Pedreguer s'adherisca a la central de contractació de la Diputació Provincial? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, per tant. Passem al punt número 5. Estatuts, associació, ruta dels riuraus i elecció de representant i suplent. Amb el vot favorable dels grups Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del PP, la Comissió de Cultura de 21 d'abril acordà dictaminar favorablement l'aprovació dels estatuts i el nomenament de l'alcalde com a representant i la regidora de Turisme com a suplent. Sí, sí, el regidor de Cultura vol... Sí, bé, bona nit. La ruta de Riuraus, com potser ja sabeu, és una iniciativa de promoció turística, dinamització cultural i foment econòmic que van engegar una sèrie de pobles de la Marina Alta amb la finalitat de promocionar tot el que és el món, la cultura i el patrimoni material i immaterial relacionat amb el món de la Pansa i de Riuraus, etc. Esta iniciativa està constituint-se, està en procés de constitució per a donar-se una forma legal en forma d'associació, de la qual formen part, per ara, una sèrie de pobles de la comarca, però està previst segurament que en un futur pugui obrir-se a pobles d'altres comarques i a empreses, etc., que estiguen interessades en esta matèria. I, per tant, en el procés de constitució com a associació, està la dotació d'aquesta associació d'uns estatuts, que són els estatuts que portem ací al ple i que són els que regularien l'associació. I a banda, d'acord amb aquests estatuts, cada ajuntament adherit ha de nomenar una persona representant, que en aquest cas, com s'ha dit, seria l'alcalde, i un suplent, que seria la regidora de Turisme. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol raonar el vot, Andrés? Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aprovar els estatuts de l'associació Ruta dels Riuraus i l'elecció de l'alcalde com a representant i la regidora de Turisme com a suplent. Vots a favor? Per tant, queda aprovada per unanimitat. Passem al punt número 6. És la moció de sol·licitud a la Conselleria sobre Baeza. Vista la moció presentada pel Grup Popular, de sol·licitud a la Conselleria sobre les accions de Baeza, la Comissió Informativa de 21 d'abril, amb el vot favorable del PP i l'abstenció de la resta, acordar dictaminar favorablement. Si el portaveu del PP vol... Sí, bona nit.
La moció que presentem avui diu el següent. Els ajuntaments accionistes de reciclatge de residus de la Marina Alta. En el contingut de la mateixa es menciona que la Junta General d'Accionistes de Reciclatge de Residus de la Marina Alta va aprovar el passat 14 de desembre de 2015 els comptes dels exercicis 2013 i 2014, en els que no apareix reflectida l'obligació de pagament de les liquidacions complementàries del cànon de tractament de residus de la planta del Campello, que corresponia als anys 2011 i 2012. És a dir, el que avui els ajuntaments representats en la planta deuen és 1.325.517,95 cèntims d'euro, més l'IVA corresponent. Clar, aquesta factura va ser girada per part de la concessionària Fomento de Construccions i Contractes a la planta de residus de la Marina Alta, preva la prova en caràcter previ a l'aprovació del Consorci per l'execució de les previsions del Plan Zonal 6, àrea de gestió A1. És a dir, com que els costos de la planta de reciclatge no van augmentar per als ajuntaments, aquest preu que després va aparèixer estava acumulat ahir i ara se mos gira perquè el paguem. Clar, este deute que el té el tenen tots els ajuntaments que formen part de la planta de reciclatge de residus de la Marina Alta, és el que tenim que pagar i és el que estem qüestionant en aquesta moció. Com dit abans, s'ha omitit en els comptes reflectir aquest pagament i assentar-lo en els comptes. I, per tant, entenem que per aquesta raó no reflecteix una imatge correcta de la companyia segons exigeix la llei. I això, aquest motiu pel qual no es vol fer front a aquest pagament amb els recursos del que disposa la planta de residus, obeeix a la negativa de l'entitat valenciana d'aprovechament energètic de residus, S.A. Baersa, que és titular del 93,33% de les accions de la planta de reciclatge i de la qual el capital social pertany íntegrament a la Generalitat Valenciana. És a dir, Baersa, que és una empresa instrumental de la Generalitat, no vol que el deute que té en l'Ajuntament es pague en els recursos que té a dia d'avui la planta de reciclatge. Per tant, aquests fons líquids que tenim disposats ahir, l'accionista majoritària, Baersa, a través de la Generalitat, es nega a que disposen d'aquests diners per a fer front a aquests pagaments. Clar, aquests diners estan depositats en l'empresa en forma de reserves constituïdes mitjant les aportacions que any tras any hem fet els ajuntaments, és a dir, aquest 1.445.341,64 euros que estan en la planta de reciclatge de la Marina Alta com a reserves han sigut aportats per cada un dels ajuntaments en la mesura que anaven aportant cada un en funció del seu tonellatge que aportava a la planta de reciclatge. I això es reflecteix segons el balanç que apareix a finals del 2014 i que ens dona com a tancament de l'exercici aquest remanent que existeix en l'empresa. Per tant, la pretensió de que aquestes factures siguin pagades per part de l'Ajuntament és el que, per part dels ajuntaments que formen part de la planta, és el que pretén Baersa. La negativa de la planta de reciclatge a fer front al pago per als que té recursos suficients i aquests recursos suficients, a més, han sigut aportats per l'Ajuntament d'Accionistes i la pretensió que tenim de que es derive el pago a estos no pot atribuir-se sinó a la intenció de Baersa, que ho ha manifestat en diverses ocasions al llarg dels últims anys, d'apropiar-se d'aquestes reserves en proporció a la seva participació en el capital social. Si hem dit que Baersa té més del 93%, amb la qual li correspondria a Baersa gran part d'aquestes reserves que estan acumulades. Les opcions que té Baersa és mitjançant la incorporació al valor de l'acció, és a dir, les accions augmentarien de valor en l'import del remanent que tenim i, per tant, Baersa s'enduria la gran part dels diners que els ajuntaments han anat depositant en aquest remanent de la planta. I posteriorment el que pretenen és vendre aquesta participació i, per tant, capitalitzar aquests diners. Clar,
Actualment, i mitjançant la llei 1/2013, n'hi ha una obligació de desinvertir per part de la Generalitat, és a dir, de que anar a liquidar totes aquelles empreses que va crear en el seu moment i que estan en el sector públic mitjançant la distribució de reserves entre els accionistes. Per tant, en aquesta llei en la mà, i si es dissol Baersa, es vendrien les accions i Baersa replegaria el preu que té valorar les accions de la planta de reciclatge. Tot i això, abans havent incorporat 6.445.000 euros en el valor de les seves accions. Per tant, també apareix que hi ha una última proposta per part de Baersa que en el destí d'aquestes reserves vol fer front a les inversions necessàries per a la viabilitat de la societat, el que suposaria igualment que Baersa patrimonialitze ese 93,33% de les reserves aportades pels municipis, que estarien finançant íntegrament l'increment de valor de la societat, de les que els ajuntaments sols tenim en el seu conjunt el 6,66%. Els alcaldes dels municipis accionistes de la planta hem manifestat en moltes ocasions en els últims anys de forma unànime a la Generalitat Valenciana i a través del que va ser conseller d'Infraestructures, Territori i Mig Ambient i el que va ser en el seu moment director general de Qualitat Ambiental i a tots els directors generals de Baersa, que el que pretenien era Baersa era apropiar-se de la gran part dels fons que s'havien constituït, com ja s'ha dit abans, amb les aportacions dels municipis de la Marina Alta i que provenen i venen de la tassa de residus pagada pels ciutadans i, per tant, que té un caràcter finalista. Per tant, seria il·legal aquesta apropiació per diverses raons. A més, causaria un greu i injustificat quebrant econòmic als ajuntaments que tindrien que tornar a pagar aquesta factura quan efectivament l'empresa té recursos suficients. I per part de la Generalitat Valenciana s'ha entès sempre que constituiria un abús que entenem inacceptable perquè, com dit abans, la Generalitat Valenciana a través de Baersa té una posició dominant en la societat mercantil que es va constituir en el seu dia com a mer instrument de participació de la Generalitat en la gestió de residus urbans de la comarca de la Marina Alta. I la finalitat d'aquesta empresa era sense ànim de lucre i sense altre interès que la satisfacció dels interès de l'interès públic. Així ho va expressar l'informe subscrit pels secretaris de 16 dels ajuntaments accionistes de la planta, que en data 15 d'abril de 2014 va ser enviat al que va ser en el seu moment a la Conselleria d'Infraestructures, Territori i Mig Ambient i a la presidenta del Consell d'Administració de Baersa. Tenint en compte tot l'anterior exposat i entenent que no pot ser d'altra manera, que continua sent inacceptable i contrari a la llei en el que en el moment present el que antes de les eleccions autonòmiques del 22 de maig de 2015 els alcaldes dels municipis accionistes consideraven unànimement inacceptable des del punt de vista de l'interès públic que deu presidir l'actuació de totes les administracions públiques, incluïdes les societats instrumentals de l'administració de la Generalitat Valenciana com és Baersa, també és inacceptable des del punt de vista de la lleialtat institucional que totes les administracions públiques es deuen legalment i a més il·legal els motius que van exposar detalladament els secretaris dels nostres ajuntaments en l'informe a què s'ha fet referència en el ple de l'Ajuntament de Pedreguer, s'ha fet referència abans. Per tant, el ple de l'Ajuntament de Pedreguer, el que proposem és que acorde sol·licitar a la Conselleria d'Agricultura, Mig Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural i a la presidenta del Consell d'Administració de Baersa que antepose el valor i els efectes dels serveis públics que tenen per als ciutadans a l'enfoque purament mercantilista que se li vol donar a aquesta qüestió. Errònia des del punt de vista legal i incompatible amb la finalitat pròpia de les administracions públiques. I així que adopte les decisions necessàries per a que per part del reciclatge de residus de la Marina Alta, que és una societat instrumental de Baersa, com esta o és de la Generalitat Valenciana, es procedisca al pago de les factures que han sigut emeses a la planta de residus per FCC, per les liquidacions complementàries del cànon de tractament de residus corresponent als exercicis 2011 i 2012 que van ser aprovats pel Consorci per a l'execució de les previsions del Plan Zonal de Residus 6, àrea de gestió A1, i que es renunciï a la pretensió de que aquestes liquidacions siguin pagades pels ajuntaments accionistes, ja que els ciutadans
de tots aquests ajuntaments mitjançant el pagament de la taxa de residus en els seus respectius municipis ja van aportar els fons necessaris per a que aquestes obligacions foren ateses, desistint per allò del recurs interpost contra l'aprovació per al citat consorci de les dites liquidacions. Reiterant el que ja es va manifestar en diverses ocasions i per diversos mitjans als anteriors responsables de la Conselleria d'Infraestructures, Territori, Mig Ambient i el director general de Qualitat Ambiental, anunciar al Govern de la Generalitat Valenciana a través de la Consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural que l'Ajuntament de Pedreguer, en defensa dels drets i interessos legítims dels seus ciutadans, s'oposarà per tots els mitjans legals al seu abast al pagament d'unes obligacions que corresponen a reciclatge de residus de la Marina Alta, per al qual disposa de fons suficients aportats pels propis ajuntaments accionistes. I també ens oposarem a l'apropiació per qualsevol mitjà per part de Baersa del 93,33% de tals fons, constituïts en forma de reserves de la planta de residus i tenint en compte que el seu caràcter finalista determina que no poden legalment destinar-se sinó a la prestació del servei d'eliminació de residus dels municipis dels quals procedixen aquests. Tercer, sol·licitar a la Consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural que comuniqui formalment als ajuntaments de la Marina Alta per a que aquests, a la seva volta, puguin fer les seves previsions i prendre les seves decisions en una qüestió de tanta importància per a les seves poblacions. Quals són els plans, projectes i previsions que té la Generalitat Valenciana respecte de la planta de transferències de residus de Dénia que, com tots sabem, està necessitada d'importants inversions per garantir la seva viabilitat i en relació també amb la seva pròpia entitat que gestiona dita planta, reciclatge de residus de la Marina Alta, que baix el seva forma de societat mercantil de capital íntegrament públic no és sinó el mitjà de la Generalitat i els municipis d'esta comarca que van crear en el seu dia per cooperar en la prestació de serveis d'eliminació de residus del seu territori en les adequades condicions de sostenibilitat econòmica i mediambiental. Quart, remitir certificació d'aquest acord a la presidència del Consorci per a l'execució de les previsions del Plan Zonal 6, àrea de gestió A1, Diputació Provincial d'Alacant, a la delegació d'Alacant de l'entitat mercantil Foment de Construccions i Contractes, a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, al president de la mercantil Reciclatges de la Marina Alta, i per a que prenga coneixement de la postura dels ajuntaments accionistes en la planta de residus de la Marina Alta respecte a les liquidacions complementàries del cànon de tractament de residus de la planta del Campello corresponent als anys 2011 i 2012, que van ser aprovades pel Consorci i Giraes a aquesta entitat. Moltes gràcies. Portaveus dels grups, si volen reunir el vot, David. Bé, hi ha unes coses que estem més o menys a favor, hi ha altres que tenim alguns dubtes. Entenem que la proposta de pagar el deute amb FSC del romanent del Consorci és una proposta vàlida en el cas que la intenció de la Generalitat sigui la mateixa que la de l'anterior govern, o sigui la liquidació de Baersa. Però per les informacions publicades sembla que això eixa no siga la intenció i per tant estaríem en altre escenari. En aquest sentit entenem que el punt 3 de la moció hauria de ser el primer pas, és a dir, saber quines són les intencions de la Generalitat. I depenent d'aquestes, pot ser ens interessa pagar el deute del romanent o pot ser ens interessa en altres opcions intermèdies sempre i quan siguin el millor pel poble. Per tant, proposem que es concreti el punt 1 de la moció que el fet de pagar el romanent es produeixi només en el cas que la intenció de la Generalitat sigui la liquidació de Baersa. I una volta sapiguem les intencions de la Generalitat ja adoptaríem una postura més concreta. Moltes gràcies. Guillermo? Respecte a esta moció, primer que res, felicitar al PP per presentar esta moció quasi un any després de la legislatura, la primera moció que presenta. Felicitar-lo per este sentit. I volem dir que esta moció, que en qual el seu portaveu ha adornat i ha fet una explicació molt extensa, respon a un de tants embolics que ha fet el PP durant aquests últims 20 anys al front de la Generalitat. Quan el PP estava en el govern, i així ho diu la moció que hem presentat, mitjançant la llei 1/2013, en el qual prevenen reestructurar les empreses públiques, pues el qual pretenien és desmantelar aquesta empresa pública i endur-se tots els diners cap a València per pagar altres coses que suposadament pues, serien més necessàries. Amb el nou govern que va entrar després de les eleccions del passat maig,
pareix ser que les coses han canviat i hi ha un compromís clar que aquests diners no se'n vagin a València per pagar altres coses, sinó que es queden dins de la comarca per a fer inversions. ¿Vale? Per tant, estem davant d'un canvi de tendència d'on aniran a parar els diners. ¿Vale? Per tant, entenem que aquesta moció pareix ser que intenten tapar una de les tantes males gestions que ha fet el PP al front de la Generalitat i que ara ens porten a ple per a que nosaltres debatim si aquests diners tenen que estar en un lloc o tenen que estar en un altre. Pensem que aquesta moció ens dona una informació parcial i partidista del que realment està ocorrent, perquè una cosa és que aquesta empresa pública dega diners a FCC o deguen diners als ajuntaments, per tant tindrem que veure quin contracte tenen els ajuntaments en aquesta empresa. Entonces, n'hi ha una sèrie de qüestions que és molt difícil valorar amb la informació que tenim. També és curiós que aquesta empresa pública aprovar el passat 14 de desembre de 2015 els comptes de l'any 2013 i 2014. És curiós que quan la llei obliga a tots els anys, en els 6 mesos posteriors a finalitzar l'any, s'aproven els comptes d'aquesta empresa. I s'han aprovat, vamos, en alguns casos, 2 anys o quasi 3 anys després. I dit això, nosaltres no podem estar a favor d'aquesta moció perquè veiem que ens dona una informació parcial i sobretot interessada per, ja dic, per la mala gestió del PP en aquest aspecte al front de la Generalitat en els últims anys. Moltes gràcies. Andrés? Sí. No, el representant del PSPB, dir-li que si tot ho resumís a la mala gestió del PP, quan si no mos oposem, tindrem que pagar l'Ajuntament de Pedreguer, com ja ha dit la regidora, la factura que mos correspon. Si va estar vostè atent a les comissions informatives i a l'informe que va passar la regidora, pues la factura mos arribarà no massa tard i segurament pues la regidora va apuntar que havien de fraccionar el pagament. Per la qual la falta d'informació no serà perquè no l'ha tinguda vostè així, de que la factura s'ha desglossat ja en els diversos ajuntaments que formen part de la planta. I no és conselleria ni la Generalitat la que ha de pagar la part que li correspon, són els ajuntaments que fan ús de la planta que tenen que pagar el cànon eixe que deguem. Si vostè, torna a dir, heu resumit tot en la mala gestió del PP, ara hauria de fer un altre tipus de gestió i impedir vostè de sí, perquè si no recorde mal, des de inclús quan estava el Partit Popular governant, tots els alcaldes de la comarca ja s'havien posicionat en contra de que Baersa capitalitzara aquests diners, en independència de que governava el PP en València. Vostè ara que tant defensa o hauria defensar l'interès de ciutadans de Pedreguer, se'n va per la política general i simplement resumeix que el PP ha fet una mala gestió. Ara hauria vostè esmenar aquesta suposada mala gestió i exigir que aquests diners que estan ahí en l'empresa serviren per a pagar el deute que tenim els municipis, que no és ni el PP ni és la Generalitat, són els ciutadans de Pedreguer que tenen que pagar els municipis. Al marge de que els aspectes tècnics que vostè suposa coneixerà en més detall de quan es deu de aprovar o no uns comptes, però estic segur que tampoc l'han informat de que vostès representants també dels municipis que governen vostès en la planta de transferències i que han aprovat aquests comptes sense ningú tipus de problema. Per tant, si tot es resumís en una mala gestió, ara que estan vostès governant, haurien de subsanar aquesta suposada mala gestió i no tirar balons fora i no voler recolzar les iniciatives que en tenen justes, que és, en definitiva, al marge de la ideologia política, que els ciutadans de Pedreguer no paguen dos voltes allò que ja han pagat. I que si no fem res per això, i que vostès no s'han disposat a fer res tampoc, alegant falta d'informació, ens arribarà la factura i també tindrà que pagar allò que ja hem pagat per segon volta. Gràcies. Moltes gràcies. Blai? Sí. Bé, francament era d'esperar que
que el PP portara al ple esta moció, encara que ha tardat un poc, perquè així mateix s'ha fet en altres pobles, cosa perfectament legítima, faltaria més, però des de la nostra perspectiva poc útil. Hauríem preferit que en lloc de portar la moció al ple ara s'haguera resolt la qüestió quan tocava, és a dir, en l'anterior legislatura o en la prèvia, quan estaven en les seues mans, en les mans del Partit Popular, el govern de la Generalitat, del qual depèn Baersa, i gran part dels ajuntaments que formen part del reciclatge de residus de la Marina Alta. I és que cal tenir present, com ja s'ha dit, que l'embolic que ara debatem ací es deu íntegrament a una gestió molt deficient, perdó, no dir més que molt deficient, de l'empresa pública Baersa per part dels seus anteriors responsables. En segon lloc, cal tenir en compte també que una cosa són els problemes que té reciclatge de residus Marina Alta i una altra el que es deu a FSC. En el primer cas, es tracta d'un romanent, com s'ha dit, de vora 1,5 milions d'euros, que té reciclatge de residus Marina Alta i que s'ha de destinar per contracte no a pagar el que es vulga, sinó, com diu la mateixa moció que s'ha presentat, a invertir en la viabilitat de la societat, és a dir, a invertir en la millora dels serveis de gestió de FEM i concretament de la planta de transferència de Dénia, que com ha reconegut el mateix portaveu popular, està necessitada de millores. I això, segons s'ha pogut veure, com han comentat els altres grups, és en principi la intenció dels actuals responsables de la Generalitat. D'altra banda, en el segon cas, independentment d'això, hi ha la qüestió del deute que va contraure's amb l'empresa que explota la gestió dels FEMs en la planta del Campello, en FSC, i que hauria d'haver-se pagat quan tocava, com per exemple va fer-se a la Marina Alta, i ara no estaríem parlant d'això, Marina Baixa, perdó. El que és estrany i agosarat és voler utilitzar ara uns diners que tenen una finalitat marcada, la de la millora dels serveis de gestió del FEM, és a dir, diners que han pagat els ciutadans de Pedreguer, efectivament, i dels altres pobles, i que es destinaran a una qüestió útil per a ciutadans de Pedreguer, com és la gestió del FEM, per a pagar aquesta quantitat, en lloc de destinar-la a això, destinar-la per a pagar una quantitat que en el seu moment, per unes raons polítiques que probablement els seus companys de partit coneixeran de primera mà, va voler-se no pagar, amagant-se el problema dins d'un calaix i esperant a veure si se solucionava sol, com sembla que s'ha fet en molts casos fins al 24 de maig. D'altra banda, per acabar, només dir que d'aprovar-se esta moció aniria en contra de la voluntat mateixa de la Societat de Reciclatge de Residus de la Marina Alta, expressada, com també diu la moció, en la Junta General del passat 14 de desembre, en la qual es va aprovar fer efectivament el pagament del deute i donar així solució per fi a un problema heretat i que ja ha estat prou de temps enquistat. Moltes gràcies. Al segon torn d'intervencions, el vol utilitzar algun portaveu? Sí, bé, bàsicament perquè havíem fet una proposta i no ens han respost. Tornem a dir, com s'ha dit, si Baersa no es liquida, com anava a fer el PP, i com ja s'ha dit, ese romanent s'hauria d'invertir en la pròpia planta i per tant repercutiria en els municipis. Per tant, per això demanem que es concreti el primer punt, que el fet de pagar el deute del romanent es produirà només si Baersa es liquida. Si no, estaríem en un altre escenari, i com diu el tercer punt de la pròpia moció, que en aquest sentit pues, es contradiu un poc, hauríem de saber la intenció de la Generalitat de cara a resoldre, a prendre la millor decisió per al poble de Pedreguer. Guillermo? Simplement dir que des del grup socialista evidentment que estem a favor que l'Ajuntament quan menys coses tinga que pagar molt millor, però així estem mesclant diverses qüestions que no n'hi ha que mesclar, un deute en FCC que per contrat pareix ser que deuen els ajuntaments i uns diners que té de romanent esta empresa que per contracte diu que es tenen que reinvertir. ¿Vale? Per lo tant, evidentment, voldrien que l'Ajuntament de Pedreguer no ho pagara, evidentment, però m'agradaria que el portaveu del PP ens explicara quina és la fórmula legal com per a que aquests diners que té de romanent aquesta empresa pogueren liquidar el deute en FCC. Perquè segons els servicis jurídics de la Generalitat diuen que legalment no es pot fer.
si coneix alguna fórmula que es pugui fer, pues igualment podria ser factible. I ja està. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Per contestar-li al portaveu de Compromís, pense que totes les mocions que presenten són útils. No s'ha criticat així mai ninguna moció per inútil, com fan vostès, en la que presentem, amb la qual es busca una utilitat d'antemà. Per tant, pensem que en independència dels períodes en què es presenten les mocions, la utilitat es dona per pressuposar. I de fet, vostè ho va dir, que s'ha presentat en molts ajuntaments, en alguns s'ha aprovat, en altres no, i tot en funció de la situació momentània actual. I clar, com estan vostres governant en València, pues ara no s'interessa allò que sí que es interessava quan estaven en l'oposició. I torno a dir que tornen a carregar les tintes en la mala gestió de l'anterior govern de la Generalitat. Però aquest no és el punt de fons. El punt de fons és que, efectivament, vostès ara van a consentir que Baersa torni a capitalitzar aquest 93,33% en accions en una millora de la planta eixa. Que el més just seria que la planta la gestionarem nosaltres. Pense que estaríem d'acord amb això. Que el més just seria que Baersa contribuïra, en cas que es mantingui com a tal, ajudant els municipis. Aquesta és la finalitat. La finalitat no és que Baersa capitalitzi aquests diners. Per què? Perquè aquests diners no els ha generat Baersa. Aquests diners els han generat els municipis, aportant a les nostres quotes que han aportat. En el seu moment va haver un acord de no pagar aquest increment, i en aquest acord tots van signar la conformitat en que la taxa no pujaria. Quan va pujar, van anar aguantant el remanent fins que l'empresa ho ha exigit, i va ser un acord que va prendre en aquest moment. Pot ser que és erroni que hagués de pagar, però bueno, l'Ajuntament no ho ha hagut de pagar, perquè ho ha hagut de pagar en el seu moment. Ara és quan ho ha de pagar. I estem parlant de diners, no estem parlant d'ideologies polítiques i d'altres moments que van passar, ni del que va passar. Estem parlant de diners. Per tant, els diners estan ahí. De fet, s'han posicionat tots els representants en el Consorci del PSPB i de Compromís en contra de que es paguen aquests diners. Quan, escassament, fa un any enrere, antes de les eleccions, estaven tots d'acord en que els diners es pagaren. Per què? Pues perquè s'han donat instruccions des de la Generalitat que no volen ara soltar aquests diners. Es parlen de que faran una inversió. Quan farà aquesta inversió? Hi ha algun pla per fer aquesta inversió? O que realment ara no els interessa disposar d'aquests recursos? Per què? Perquè comptablement, com el portaveu del PSC sabrà, es interessa tindre eixa empresa en eixos diners ahir. Per tant, torno a dir, la utilitat era a nivell local, el que l'Ajuntament de Pedreguer tinguera l'oportunitat de posicionar-se, evitant que la conselleria, com ja ha intentat fer en altres ocasions, es quedara en uns diners que es pertanyen als ciutadans de Pedreguer, en independència que ho invertisca o no. Després, si Baersa es dissol i la planta la gestionem nosaltres, ja decidirem el que hi ha que invertir, però els propietaris del 100% de la planta ja seran els ciutadans de la comarca. Gràcies. Moltes gràcies. Blai. Bé, sí, en resposta al portaveu popular, no he dit que fora inútil, sinó poc útil, i que l'enteníem nosaltres com a poc útil. D'altra banda, si tant li preocupa els serveis i el que es fan els diners de ciutadans de la comarca, haguera pogut traslladar aquesta opinió als seus companys de partit quan van decidir constituir Baersa com una societat anònima també, que si no s'haver fet potser mos haurem estalviat ara el problema. I bé, en fi, no es tracta de que interessin una cosa en funció d'estar en el govern o en la posició o el que siga, sinó de resoldre un problema. Volen dir que vostès poden donar lliçons de resoldre problemes quan han estat uns quants anys en el problema enquistat ahir? Jo crec que no, però bé. De tota manera, ara s'ha buscat una via de solució del problema, per fi, que inclou pagar el deute, perquè els deutes, si són legítims, s'han de pagar, suposo que en això estarà d'acord. I bé, inclou pagar el deute, sí, però és una solució, que ja era hora. Moltes gràcies. El ponent del punt, si vol concloure, té 3 minuts més.
Sí. El problema del deute sempre ha estat ahí i el problema del deute no es liquidava, no es volia liquidar perquè efectivament els municipis es posicionaven en la defensa de lo que va a la moció, de que els diners i el remanent està ahí situat. El que torna a estranyar és que els que en el seu moment, quan els diners estaven en la empresa i el deute es coneixia, els mateixos que ara es posicionen en contra de pagar-lo, en aquell entonces sí que volien que els diners eixiren d'ahí. Però torno a dir, ara, com que no els interessa perquè és la pròpia Generalitat la que nega aquesta possibilitat o la que no vol i la que aplica el seu percentatge del 93,3% a l'hora de votar i decideix que no s'incloga, doncs no s'inclou. Però jo torno a dir, el problema és que l'Ajuntament tindrà que tornar a pagar aquells diners que havia d'haver pagat en el seu moment i que en aquest remanent que s'ha generat hi ha abonat en proporció a les tonellades de basura que porta de la planta. No volen veure vostès, i vostè RQR insistint en que ha sigut una mala gestió. En el seu moment es va decidir crear l'empresa, com diu la moció, sense ànim de lucre i sense intencionalitat ninguna. La finalitat no era fer diners per part de l'empresa. La finalitat és crear una empresa que facilitara el que existiren les plantes, concretament la planta de reciclatge, i per part de l'administració. Creiem que és just que l'administració recolze, apoyi i doni suport a les comarques, en aquest cas la comarca de la Marina Alta, perquè gestioni els recursos de forma eficient i eficaç. El problema no és de la ineficàcia de l'empresa, el problema és que l'empresa s'ha vist en una situació en la que, efectivament, de mà de la Generalitat no vol soltar els diners, i torna a dir-ho abans quan governava el PP, i ara hi fa la pinça i impedeix que la voluntat dels socis, que sempre ha sigut que es pagara en això remanent, es porti endavant. Per tant, torna a dir, el canvi del problema és el mateix, el problema és que ara és que abans pensaven una cosa, han canviat de plantejament i ara ho veuen d'una altra manera, perquè ara és quan controlen ells l'empresa i quan volen que aquests diners desapareguin de l'empresa. Gràcies. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció de sol·licitud de la Conselleria sobre Baersa. Vots en contra. Abstencions. Bé, passem al punt número 7. I el de l'alcaldia. Sí, en aquest cas, i aprofitant els informes d'alcaldia, com ja vam encetar en l'últim plenari i com vam decidir en la Comissió d'Igualtat, és recordar, com a homenatge recordatori a les dones assassinades des de l'últim plenari, vam decidir per nomenar els noms de les dones assassinades des del 22 de febrer. El 11 de març, Victòria Sart Massanet, de 9 anys, de Son Cervera, Mallorca, havia denunciat i l'ordre d'allunyament estava caducada. 14 de març, Sílvia Hernández Álvarez, 35 anys, de Gijón, havia denunciat i l'ordre d'allunyament estava caducada. El 12 d'abril, Maria del Carmen Lauria, 48 anys, Benidorm, havia denunciat i deixa una òrfena menor d'edat. 14 d'abril, Cristina Gálvez Ariza, 37 anys, Sant Feliu de Llobregat, deixa una òrfena, una menor d'edat. 17 d'abril, Yolanda Jiménez Jiménez, 48 anys, Salamanca, havia denunciat i l'ordre d'allunyament estava caducada. Feminicidis no oficials, el 9 d'abril, Tatiana Vázquez Abuín, 24 anys, Lugo, en investigació per part del Ministeri, n'hi havia una denúncia per part d'una tercera persona, no n'hi havia mesures de protecció. La víctima havia negat el maltractament. Per prostitució, 11 de març, Elena, 42 anys, Coslada. 14 de març, Josefa, 53 anys, Pozo Alcón. 24 d'abril, nom i cognoms no coneguts, 47 anys, Baix, a Tarragona. Després tenim assassinats de dones per violència comunitària, Encarna, 48 anys, Caravaca de la Cruz. I casos dubtosos, 15 de març, Kelly Janet Zambrano Escobar, 55 anys, Alqueries, sense informació suficient. I en investigació, 10 de març, Maria Àngeles López, 51 anys, Catarroja.
caso dubtós està en investigació. Servisca, com hem comentat, de recordatori homenatge per a que, entre tots, a poc, puguem fer que aquesta xacra s'elimine. Altres qüestions, comentar que el 3 de maig, volia enviar un correu, perquè encara l'enviaré, el 3 de maig es fa la cloenda del taller Ocupació Verd i Pedra, el 3 de maig, el dimarts que ve, a les 11, així a l'Ajuntament. Les obres de l'espai cultural, com van comentar en les comissions informatives, s'ha de revisar a treballar tot el projecte, una revisió del projecte perquè ha hagut una... la Diputació va rescindir el contracte en l'empresa que s'ho havia quedat perquè demana més diners dels que havia previst. El Paio 15, el 27 d'abril, o sigui, ahir, vam anar a Foment per a veure com estava l'últim estudi de carreteres que van presentar conjuntament Gata i Pedreguer, i en principi, a falta de que envien l'informe oficialment, sembla que ja és favorable, serà favorable l'estudi de tràfic i es podrà portar a exposició pública, quan ho anuncien oficialment. El pavelló, si tot segueix igual, al juny, mitjans juny, estarà acabat. Han començat l'empresa de municipalització que es va, per la comissió que vam formar, vam decidir, i ha començat el seu treball. L'esborrany, a la finca del Campell, l'esborrany que van enviar, ens han enviat ja l'esborrany del conveni, com vam comentar en l'últim plenari, que estaven en dos o tres mesos enviant l'esborrany, està enviat ja, i com vam quedar en les comissions, s'ha traslladat que l'Ajuntament estaria d'acord, i ens han recomanat que ho passem per plenari. Per tant, passarem el conveni per plenari el mes que ve. Hem estat parlant també amb associacions d'ajuda de centres de dia que ajuden a persones o a familiars amb problemes de rehabilitació o prevenció de drogodependències, igual fem alguna mena d'acord o conveni també amb aquestes empreses. Respecte a la infermera escolar, el dilluns 2 de maig tenim reunió amb els directors de les escoles per traslladar-los a la idea que tenim de conveni o d'acord per a dotar a partir del curs que ve de l'infermera escolar a les escoles del centre. També recordar-los que el divendres i dissabte este fem el memorial de pilota en el que se retrà homenatge als jugadors professionals d'abans i d'ara de pilota valenciana dins d'esport en primavera, i que, com els he comentat per correu electrònic, cada grup, els organitzadors han volgut passar una invitació per cada grup perquè n'hi hagi representació municipal en l'acte. Si la volen, doncs ho diuen, i si no, doncs no. I pel que fa a informes, ja està. El punt número 8. Mocions, preus i preguntes. Si en aquest cas n'hi ha tres mocions que no han estat dictaminades, i que no les tinc així, per cert, les tenen enviades al correu. Com no estan dictaminades, dos no estan dictaminades perquè són de fa 10 dies que han estat consensuant-se entre els diferents grups. Una va sobre refugiats, que va presentar el grup socialista, i l'altra és per a crear una comissió per a fer un estudi de ponència de valors. Hauríem de votar la inclusió en l'ordre del dia. Sí. Hem de votar la inclusió d'esta moció, que és sobre refugiats sirians, en el plenari. Vots a favor d'incloure la moció? Vots en contra? Abstenció? La incloguem, passem a debat. Si el portador del grup socialista vol exposar el punt. Sí, bueno, aquesta moció, pues bueno, com tots ja veiem diàriament pels mitjans de comunicació, veiem la situació que estan atravessant els refugiats siris, concretament en Turquia, en Grècia, i el pacte que ha fet la Unió Europea per retornar a tots aquests refugiats a Turquia i no, pues, i no deixar-los passar. ¿Vale? Per tant, pensem que la Unió Europea no està respectant els convenis internacionals sobre el dret internacional d'asil, i per tant pensem que és un acord immoral i de dubtosa legalitat.
Per lo tant, per lo dit anteriorment, el que portem al plenari en aquesta moció per al seu debat i la seva aprovació és el següent. El punt número 1 és que el plenari de l'Ajuntament de Pedreguer mostra el seu rebuig a l'acord entre l'ES i els caps d'Estat i de govern de la Unió Europea amb Turquia, que contempla la devolució a Turquia de tots els immigrants, incloses les persones demanant d'asil sírias i de qualsevol nacionalitat que arriben a la Unió Europea. I el segon punt és que en el plenari de l'Ajuntament de Pedreguer s'uneix al manifest Passaje Seguro, subscrit per multitud d'organitzacions socials, sindicats i partits polítics de tota Europa, i que en aquest sentit insta a la Unió Europea i als seus estats membres a que ordenen la creació de corredors humanitaris i que possibiliten des del respecte l'asil d'aquestes persones entre els 28 estats membres de la Unió Europea. Moltes gràcies. Si els portaveus volen justificar o no, Guillermo, justifica el vot. André? Sí. Bé, la de presentar mocions està bé, però hi ha que, en certa manera, intentar que la moció ompliga tots els aspectes de la mateixa, no simplement mencionar el que interessa i el que no interessa. D'entrada direm que estem d'acord en el fons de la moció, però ens hauria agradat que s'hauria desenvolupat una miqueta més i no fora tan sesgà com es pretén. Està clar que tots aquests temes de en els quals es defensen els drets humans i tot això, evidentment tot el món està d'acord, però hi ha que pensar que darrere d'això, d'aquests acords, hi ha un trasfons que efectivament s'intenta pal·liar. No és tot tan simple com es pretén en aquesta moció. I simplement dir que l'acord alcançat amb Turquia té un propòsit finalista i no és rebutjar a la gent, sinó en certa manera aliviar la crisi dels refugiats que han arribat de forma massiva com mai a través de Grècia, a el continent europeu en els últims mesos. Clar, això és un problema, no és una decisió alegre que es pren, això és un problema. I el pacte que contempla és que els immigrants que arriben a Grècia siguin tornats a Turquia si la seva sol·licitud d'asil és rebutjada. O sigui, no és que es tornen al seu país d'origen, es tornen a Turquia i els immigrants allí estaran, esperem que suposadament atesos, o sigui, no es tracta de rebutjar a ningú de forma indiscriminada. La declaració que han firmat els membres de la Unió Europea en Turquia, el que es pretén és, i pensem que això és la finalitat, o això és l'indici de finalitat, trencar el model de negoci de les màfies que efectivament estaven fent la seva particular, el seu particular negoci oferint als emigrants passar-los al continent europeu. I una alternativa a el que estan fent, que és posar en risc les seves vides. Si el fet de deixar que tota la gent està pugui passar lliurement suposa que dia tras dia veiem barques o pateres amb 30 o 40 afogats, doncs que siga un tema que hauríem de tractar també d'una forma més seriosa. Per tant, el que es pretén és que tots els nous immigrants irregulars que creuen de Turquia a les illes siguin tornats a Turquia, Turquia en el que suposadament no és el país en el que estan en perill d'aquell que fugen, i que la Unió Europea es farà càrrec dels costos. Es devia haver mencionat la menció que, tot i aquest acord, la Unió Europea posarà uns diners ahir perquè aquestes persones siguin ateses, i que la Unió Europea també es compromet a complir en les lleis internacionals sobre refugiats, evitant expulsions massives. No s'expulsa ningú, simplement es regula el flux emigratori. Es presenta com una mesura extraordinària per a determinar, per acabar, com dic abans, en el sofriment humà i establir l'ordre públic, perquè tot no és obrir les portes, és que mantenir un cert ordre i una certa coherència en el tema. Per això, hi ha un acord en el qual per cada persona que es torna a Turquia des de Grècia, altre serà reubicat de Turquia a la Unió Europea. Aquest matís hauria de fer-se palès en aquesta moció. I que les reubicacions dins del territori de la Unió Europea hauran de complir els criteris de vulnerabilitat de la ONU. Per tant, l'acord és molt extens, no és tan simple com proposa el PSPB de que tot el que entra sí el tirem fora i ens desentenem d'ells. No, no és cert i no és tan dramàtic com s'intenta proposar. Per tant,
la Unió Europea diu que, o proposa que hi ha 18.000 places per reubicar disponibles i que efectivament farà l'esforç que sigui necessari per a reubicar-los. Per tant, entenem que quizà, vist com planteja el PSPB, aquest acord és dolent i mantenim que efectivament tot el que sigui qüestionar els drets humans de les persones és, pot ser qüestionable, però que volem fer ressò de que darrere d'aquest acord no és una decisió gelada i freda de la Unió Europea, sinó ve donar per unes circumstàncies extraordinàries i que efectivament la Unió Europea, a banda de al firmar aquest acord, està posant a disposició d'aquestes persones d'uns recursos i uns mitjos que no tenien d'allà on venien i que efectivament si circularen lliurement per la Unió Europea no podrien tindre's perquè no estarien mínimament regulats i controlats en quant a les seves necessitats i a les seves disponibilitats que poden tindre per a mantindre's en una vida digna. Per tant, com dit abans, recolzarem la moció en quant que entenem que totes les persones tenen dret, però que entenem que aquest acord està, en certa manera, fonamentat en altres recursos que estan plasmats per escrit i que efectivament defensen també la integritat i la vida d'aquestes persones. Moltes gràcies. Blai. Sí. Bé, des de Compromís compartim plenament el contingut i la forma de la moció i per tant votarem a favor de la mateixa. Ens sembla absolutament vergonyós el tracte que la Unió Europea ha donat i dona a les persones que fugint de la guerra i la misèria als seus països d'origen de l'entorn mediterrani i més enllà tracten d'accedir als països europeus a la recerca d'asil i seguretat. I bé, el president dels Estats Units, Barack Obama, fa uns dies li deia a la cancellera alemanya Angela Merkel que per la gestió realitzada d'aquesta crisi de refugiats es trobava en el costat correcte de la història. Doncs bé, nosaltres no compartim aquesta visió de la història. Pensem que la qüestió no ha d'abordar-se amb expulsions massives i menys encara països com Turquia, on no està garantida la seguretat d'aquestes persones i la seva subsistència, moltes de les quals, per cert, són kurdes i ja sabem la persecució que els kurds pateixen a Turquia. I pensem que tampoc es resol amb militarització, amb tanques de filferros, concertines, etc. Sinó amb mesures en la línia de les que recull la moció i, per tant, votarem a favor. Moltes gràcies. Al segon torn d'intervencions, Guillermo, André, Blai. Passem a votació. Vots a favor d'aprovar la moció sobre els refugiats. Sobre els refugiats? Molt bé. S'aprova per unanimitat. Després està l'altra moció que hauríem de votar, la inclusió en el plenari, que va sobre la creació d'una comissió per a fer un estudi sobre, per veure si és recomanable fer una altra ponència de valors. En aquest cas ha estat consensuada i la presenten els portaveus dels grups socialista, la CUP i Compromís, i en primer el que hem de fer és votar la inclusió a l'ordre del dia. Vots a favor d'incloure'l? Vots en contra? Abstencions? Si vol exposar el punt qualsevol dels tres portaveus? Bé, bueno, pensava que anaven a llegir la moció, que s'explica un poc per si mateixa. Simplement aclarir que amb aquesta proposta que vam enviar a la resta de grups municipals i que hem estat negociant fins a arribar al consens, amb això preteníem que l'estudi sobre els valors cadastrals pel que vam aprovar una partida dels pressupostos segueix que uns paràmetres acceptats per tots i totes i que quan tinguem el resultat ningú pugui posar-lo en dubte i puguem acabar amb aquesta polèmica que portem uns anys arrastrant. I bé, a partir d'ahir doncs ja veuríem quins són els següents passos a seguir de cara a afavorir els interessos de la majoria del poble de Pedreguer. Simplement això. Evidentment votarem a favor. Molt bé. Per aprofitar l'exposició i el raonament de vot. Sí, no? Guillermo? Evidentment nosaltres també votarem a favor. La proposta d'esta moció que hem presentat tant la CUP com Compromís com nosaltres pues ve d'un problema que existeix i sobretot d'una demanda de la societat, dels veïns de Pedreguer, veïns i veïnes. Esta demanda
pensem que sobretot ve per una desinformació que existeix, ja que és un tema bastant complex, i per aquest motiu, per aquesta desinformació, és la que, per la qual cosa portem aquesta moció i proposem crear una comissió en base que faci un estudi en el qual els veïns de Pedreguer puguin ser testics i puguin treure unes conclusions de si és viable o no és viable fer una nova valoració catastral, ja que degut a la valoració que va fer en l'any 2007, degut a la bombolla immobiliària i damunt a l'aparèixer mala valoració que es va fer, doncs, bueno, els valors catastrals, doncs, bueno, no han sigut adequats. Sí que és veritat, i ja que reconèixer que des de l'Ajuntament, des de les diferents corporacions, s'ha fet faena per reduir l'impacte que ha tingut aquesta excessiva valoració, com ha sigut la sol·licitud del coeficient reductor, que com tots sabeu ha reduït els valors catastrals en un 27%, i per lo que fa als impostos locals, reduir els tipus de l'IBI i de les plusvàlues. Però ja sabeu que els valors catastrals influeixen en molts altres impostos, com són herències, donacions, renta, etc, etc, que són impostos estatals i que l'Ajuntament, doncs, no pot fer massa. Per tant, pensem que la forma d'acabar o de donar-li solució a aquesta polèmica, doncs, és fer un estudi que ja està bueno, que ja ha estat incluït una partida pressupostària, fer un estudi seriós en el qual puguem treure totes conclusions i puguem prendre les decisions adequades. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Bé, el nostre grup s'abstindrà en aquesta moció per diversos motius. No entenem la creació d'una comissió per a realitzar un estudi tècnic. I pensem que per una cosa no es vol arreglar o es vol donar llargues, es crea una comissió per a anar a passar el temps i justificar que la cosa està arreglant-se. Les firmes que es van presentar a l'Ajuntament el que demanaven era una valoració. L'acord que va prendre l'Ajuntament era, en els pressupostos, era que es demanaria fer un estudi tècnic per a que, en certa mesura, justificara aquesta necessitat o no necessitat de la valoració. Els informes de les tècniques de l'Ajuntament, en certa manera, no ho recomanen de forma general, sinó de forma puntual en algunes zones concretes i per alguns insolars concrets. De les valoracions que passa de la tècnica econòmica de l'Ajuntament, els valors estarien aproximadament al 50% del preu de mercat en les mostres que tenim ací. Però tot i això, es va acordar fer un estudi tècnic. Quin sentit de fer una comissió en la qual, en els acords, diu que les funcions de la comissió serà consensuar amb els veïns i les veïnes la realització de l'estudi. Però si l'estudi tècnic ja està pràcticament pressupostat i a punt de fer, si no s'ha demanat ja, o es tenia que haver demanat. No entenc el que es tingui que consensuar els veïns l'informe tècnic. El que entenem és que aquest informe tècnic, l'estudi tècnic, s'exposa quan estigui fet als veïns i es digui, este és l'informe tècnic. No entenc la intervenció dels veïns en l'informe tècnic. O és que es pretén que els veïns decidisquen com s'ha de fer l'informe tècnic? Jo separe els informes tècnics que suposa que es fa un professional en el qual aplica criteris professionals i la decisió després dels veïns, consensuar si voleu en ells, si es porta a terme aquest informe o si en termes és favorable o no és favorable. Però donar veu i vot al públic per a encomanar un estudi tècnic o per lo que pugui intuir que la gent li diga al tècnic com té que fer l'informe, doncs de veritat no veig aquesta ànsia de crear comissions per justificar coses que de cara al públic sí, hem fet una comissió, però després la eficàcia, dubte de que això tingui eficàcia tal com està plantejat en els acords. Vostès ho han consensuat i suposo que tenen clar. Però a veure, si la comissió té que consensuar en els veïns la realització de l'estudi tècnic, l'estudi tècnic s'ha de presentar a la comissió i dir, mira, este és l'estudi tècnic, el portem endavant fent la nova ponència o no fent valoració. Però clar, veu i vot en l'elaboració d'informe tècnic no ho entenc. Jo entendria una comissió o que s'explorarà al públic una volta que tingui l'informe tècnic que mos diga si efectivament és viable o no és viable aquesta valoració. Però mentrestant no m'entenc. A no ser que vulguin vostès posposar l'eficàcia d'aquesta comissió fins que tinguem l'informe tècnic. A mi que m'expliquen
o que ens expliquin quina és la finalitat de la comissió esta. Jo no arribé a entendre en aquest moment quina és la finalitat, sincerament. Per tant, mentre no tinguem aquesta informació, no podem. I torno a dir, no m'agradaria que això es plantejara com una intervenció dels ciutadans de forma individual a l'hora d'elaborar un informe tècnic, perquè no crec que ningú tècnic estigui disposat a qui li tingui que marcar com ha de fer les coses, perquè aquesta intervenció no seria tècnica, seria una intervenció política, ciutadana o popular, però no tècnica. Per tant, si no definiu com es té que relacionar el ciutadà en aquest informe tècnic i com es té que consensuar els veïns perquè ningú se senta discriminat a l'hora de la seva valoració, però no sé, el seguiment de treball que digueu així, clar, que anem a seguir com s'elabora l'informe tècnic i anem nosaltres a opinar si aquest informe tècnic és bo o no és bo, o ens agrada o no ens agrada. No, si ens agrada o no ens agrada, ho opinarem a posteriori quan el tinguem. Pues, aquest informe tècnic ens diu que si fem la ponència de nou ens deixem els valors més elevats o més rebaixats, però consensuar i fer un seguiment del treball de l'informe tècnic, de veritat no ho veig. Les conclusions, clar, les conclusions, torno a dir, seran quan tinguem l'informe tècnic damunt la taula, que ens digui si és viable, factible i econòmicament beneficiós per als ciutadans el fer de nou una ponència, perquè si de moment ens perjudica, doncs ja em direu que si anem a fer-la o anem a fer-la. Per tant, pense que això no és seriós i que muntar una comissió d'esta zona, en la dinàmica ara que tots són comissions, assemblees per a justificar que es presenten escrits a l'Ajuntament i que les coses es fan, doncs cabe, conforme he començat, quan una cosa no es vol arreglar de forma seriosa, es constitueix una comissió i la comissió es mor ahir fins que la cosa definitivament s'arregla, doncs, o no s'arregla. Moltes gràcies. Blai? Sí. Bé, des del grup municipal de Compromís, evidentment votarem a favor de la moció perquè la presentem també conjuntament amb els altres dos grups, perquè compartim i perquè compartim els motius i el contingut i en la mesura que també ha incorporat esmenes que hem proposat, per tant, estem d'acord. Amb aquestes esmenes hem pretès el següent. En primer lloc, manifestar que els valors catastrals són una problemàtica que des d'aquest Ajuntament s'ha tingut sempre ben present, tant en la passada legislatura com en l'actual, i així doncs s'han pres diverses mesures, com ja s'ha comentat, per tal de resoldre-la, com ara l'aplicació del coeficient corrector del 27%, la davallada d'un 50% en l'impost de la plusvàlua, la congelació dels tipus de l'IBI, etc. Aquestes mesures han fet que actualment el referent de mercat se situa a data de juny de 2015 en el 51%, raó per la qual, segons s'ha assenyalat des del cadastre, no seria necessari efectuar una nova ponència de valors, ja que aquests, segons diuen des de cadastre, estan on deurien estar. Això mateix apunta l'informe previ, que per cert s'ha fet, sí, però és un informe, com els mateixos tècnics reconeixen, poc representatiu, amb poques mostres. L'informe tècnic es va fer a la tardor passada per l'Oficina Tècnica Municipal, que assenyala que els valors cadastrals a Pedreguer ja es troben majoritàriament o en la major part on correspondria, que és a dir, el 50% del valor de mercat. D'altra banda, volem recordar que, com s'ha assenyalat ja en diverses ocasions, que refer la ponència de valors no serà necessàriament la panacea que resolga la qüestió, sens dubte important, no només per això que acabo de dir abans, sinó també perquè pot passar que si es refà la ponència hi hagi habitatges actualment ben valorats que podrien veure alterada la seva valoració en un sentit negatiu, a lo millor, i cosa que també caldria veure si és convenient o no. En tercer lloc, hem volgut fer constar que, cosa a banda, és el problema puntual de la sobrevaloració d'alguns patis infraedificats o sense edificar, el qual afecta un percentatge molt minut de les vivendes de Pedreguer i que està treballant-se per a buscar una solució a aquest problema. Finalment, allò que pretén aquesta moció, la realització d'un estudi com cal per eixir definitivament de dubtes sobre la situació dels valors cadastrals, ja estava previst per l'actual equip de govern i reflectit al pressupost municipal de 2016 en la partida d'estudis tècnics. Bé, dit això, entenem que la moció, tot i això, és positiva, sobretot perquè preveu la creació d'una comissió que potser
és que el portaveu popular i els grups que hem presentat la moció no entenem exactament el mateix, per no tenim la mateixa idea del que és una comissió. Esta comissió no es crea per endarrerir res, senyor Ferrer, estiga tranquil, sinó per a donar la possibilitat als veïns i les veïnes de Pedreguer d'estar presents en el procés, de donar la seva opinió al respecte, poder seguir el procés d'elaboració de l'estudi, no fer ells l'estudi, evidentment, l'estudi s'encarregarà a uns tècnics, però les persones que assistisquen, que tinguin interès, igual que els polítics que estiguin presents, podran indicar als tècnics algunes instruccions, com es fa sempre, per a veure quin tipus d'estudi es vol que es faci, però evidentment els estudis es fan als tècnics. I bé, pensem que els veïns i veïnes de Pedreguer puguen estar presents en la comissió i donar la seva opinió al respecte, i després, evidentment, valorar l'estudi una volta fet està bé, i servirà per a eixir de dubtes, per a resoldre aquest problema que sembla que hi ha dues opinions enfrontades i no s'acaba de resoldre, i per tant pensem que és una bona manera d'acabar amb aquesta confusió en si les ponències estan bé, si estan malament, donant la possibilitat a la gent d'assistir, de veure el procés en els seus propis ulls, de valorar els resultats de l'estudi i poder, una vegada fet tot això, com diu la moció, prendre una decisió al respecte, que d'això no diu res la moció, la decisió que es prendrà, poder prendre després una decisió al respecte en funció de les dades i de la informació i de tot allò que es debata en la comissió. D'altra banda, també dir-li al portaveu popular que si tenia aquests dubtes que ha manifestat així, haguem estat encantats de que els el manifestara abans d'avui, com hem fet entre els altres grups que hem anat parlant amb els dubtes i resolent la moció, per a intentar consensuar-la entre tots els grups. Moltes gràcies. El segon torn de paraules, David. Sí, algunes respostes al portaveu del PP, que em sembla bastant tot sense sentit. Diverses coses. El propi informe de l'Ajuntament, el que ha fet al·lusió, diu que la mostra no és representativa. Primer punt. Segon punt. Els veïns, a la pròpia moció es diu que tenen veu però no vot, com ha dit vostè. Un altre punt. Després, en un tema com este, amb tanta desconfiança, pensem que és important que tots i totes estiguem d'acord. I d'ahir la importància de la presència veïnal. Després, els informes tècnics, si foren sempre adequats, com ha pressuposat vostè, no estaríem avui així parlant d'això, perquè l'informe de cadastre fet en el seu moment seria correcte i ningú s'hauria queixat. Després, també diu vostè que no té tota la informació sobre les intencions de la moció, però li ho vam enviar fa dos mesos, com ja li ho han dit, i és la primera volta que ha dit alguna cosa al respecte. No entenem per què no ha fet aquestes aportacions abans, ha fet aquestes preguntes abans, i ho haurem pogut parlar perfectament com ho hem parlat els altres grups municipals. Moltes gràcies. Guillermo? Simplement fer referència a les crítiques que ha fet el portaveu del PP, bàsicament dient que la moció no té sentit de que els ciutadans acudisquen i voten i tal, quan la moció en el punt número 2 diu fer les comissions obertes al públic, que podran vindre amb veu però no vot. Doncs simplement amb aquesta frase pense que tot l'argumentari que tal que no té sentit, doncs bueno, el que no té sentit és el que ha dit el portaveu en aquestes assemblees. En aquestes comissions el que es pretén és donar-li una solució a un problema o a un descontent, podríem dir un descontent dels veïns i veïnes que existeix actualment i que tots sabem. ¿Vale? Per tant, la millor forma és d'intentar solucionar les coses en estudis tècnics, en estudis rigorosos, imparcials i sobretot amb molta transparència informant als ciutadans de que si és viable o no fer aquesta nova valoració. Així no estem ni a favor ni en contra de fer una nova valoració, perquè a dia d'avui no tenim tota la informació tècnica per poder prendre aquesta decisió. El que estem intentant és tindre aquesta informació de la manera més objectiva possible per poder prendre millor les decisions. Pense que és una qüestió que afecta a tots els veïns de Pedreguer, absolutament a tots, a molts, molts es veuen perjudicats, ¿vale? I per tant, fins que no sabem la realitat de si els nostres valors catastrals estan acorde a lo que és el mercat actualment, doncs no podem prendre una decisió, i esta comissió està feta o està pensada en aquest sentit. Moltes gràcies. Andrés. Sí. Després del que he sentit, continuo pensant que la comissió està per endarrerir el procés i per eixir del pas, perquè
sí que he seguit la seva moció inicial que va presentar, la va presentar vostè, després les reticències per de... La va presentar vostè i el PSOE, en sempre, no? Després les reticències de l'equip de govern, que volia incluir la seva, els seus punters, les seues coses, perquè no pareguera que no havia fet res, pues va aparèixer el tema de la reducció del 27% i tot el tema, vostès no estaven d'acord en què apareguera això, no ho tenien clar, ho havien de consultar, bueno, les comissions informatives la setmana passada i la moció no va aparèixer per així, i jo dic, bueno, pues com que l'equip de govern vol incluir les seves coses, els promotors de la moció no estan d'acord en que lluïsca l'equip de govern perquè ells volien ser els protagonistes de la moció, pues no es presentarà, vale? Pues ja sorprenentment es presenta avui, pues bueno, pues aquestes dudes les vam poder aclarir, si les vam presentar a la comissió informativa i vam dir, bueno, aclarim-me a mi això, però no. Clar, vostres estaven en els seus dimes directes a veure qui és el que lluís més en la moció. Per tant, continuï dient que això és endarrerir el procés, endarrerir el procés. Inclús en els correus que enviaven des de l'equip de govern dient, però si ja tenim un pressupost, una partida per a fer l'estudi tècnic, i vosaltres dieu, pues això ens dona igual, però nosaltres volem la moció aquesta. La moció l'han canviat, evidentment l'han canviat, l'han consensuat. Al final vostres han cedit, han aconseguit que l'equip de govern incluïsca la seva faceta benevolent en el que hem fet i que lluïsca, i està d'acord amb això. Vale. Això és una cosa. Per tant, li contesté que no plantejar les dudes perquè no esperava que el presentara avui. Però, clar, per sorpresa, un mes i mig o un mes que porteu en el tema este i ara apareix ara. Per la part, estic d'acord en que s'informe la ciutadania si és viable o no és viable la nova ponència. I perquè s'informe la ciutadania si és viable o no la ponència, es té que fer un informe tècnic. I aquest informe tècnic es convoca a la ciutadania, les voltes que faci falta, i els tècnics, en aquest magnífic espai cultural que tenen ahir, li exposen el procés que han fet per elaborar els informes. Podem fer dues setmanes de seguides d'informació perquè els ciutadans estiguin d'acord. Això és perfecte. I jo no ho dic mai de la meva boca no he dit que no estic d'acord en que ciutadans voten i decidisquen. No. El que he portat en qüestió és el que vostès plantegen així. Per això penso que això és una forma d'eixir del pas de l'equip de govern que incluïa les seues cosetes ahir, que li interessaven, i els promotors de la moció que pretenien lluir-se de cara al poble de que anem a revisar el catastre. Però la comissió esta, torna a dir, no té ningú sentit. A veure, els ciutadans tenen que decidir qui fa l'estudi, segons diu la moció, tenen que decidir qui fa l'estudi, con lo qual, en quin criteri tenen que decidir els ciutadans qui fa l'estudi? Tenen que convocar a 7 o 8 empreses que vinguin així, que es posen davant de la comissió que van a fer i els ciutadans decidiran o nosaltres decidirem. I en quins paràmetres? Bueno, això ja faltava. Els ciutadans o nosaltres tenen que decidir en quins paràmetres fa l'estudi. Evidentment, jo soc ciutadà i vinc així i diré, no, els paràmetres, coste mínim, perquè jo el meu IBI siga el menor possible. Això és just, això és tècnic, això és un informe tècnic. Anem a veure, si anem a fer-li l'informe tècnic nosaltres a l'empresa que vinga, doncs diguem-ho d'entrar. Anem a fer un informe tècnic que decidisquen els ciutadans, i els ciutadans decidiran com volem que fem l'informe tècnic. Està fora de temps, senyor. Per tant, continuo dient, entenc que això no és ni rigorós ni seriós, i el de la independència, vamos, ja em direu a mi quina independència té un tècnic, quan ve sí, i els ciutadans van a dir-li el que té que fer. Gràcies, senyor Ferrús. Moltes gràcies. Sé que m'han passat en totes les intervencions, però bueno, com es queixen de que no presentem mocions, però per almenys parlem, que el poble ho veu. Moltes gràcies, moltes gràcies. Senyor Blanc. Sí, bé, no res, simplement dir que pensem que la moció pot servir això per a clarificar la situació dels valors catastrals i que bé, si vostè, senyor Ferrer, no vol que els veïns tinguin veu en el procés, ho pot dir i acabar prompte i no cal pegar-li tanta volta, perquè el que pareix que li molesta de la moció és que puguen tindre veu els ciutadans en la comissió, però bé, simplement això. Per acabar, el ponent de la moció pot fer 3 minuts, no cal. Pues passem a votació. Vots a favor de la creació d'una comissió per a fer un estudi per veure si és recomanable fer una nova ponència de valors. Vots en contra. Abstencions. Moltes gràcies. I ara, abans de passar a precs i preguntes, n'hi ha una tercera moció que aquesta s'ha presentat per urgència. En este cas, el primer que cal fer és votar l'urgència. La presenta el grup municipal de la CUP, que en principi el primer que hauria de fer és raonar l'urgència de la moció. Sí. Bé, l'urgència ve donada perquè bé, des de la CUP ja portàvem uns mesos treballant en aquest tema
i arrel de que s'informara en les comissions informatives de la proposta d'adhesió a la central de contractació, com hem fet en un punt anterior, i que eixa adhesió a la central de contractació anava encaminada a contractar el subministrament elèctric en base a l'acord de Diputació amb Iberdrola, hem hagut d'accelerar tot això que estàvem fent, tot aquest estudi, i hem presentat una moció per tal de, bueno, de canviar un poc les intencions que es preveien després d'aquesta adhesió, perquè, pel que ens van comentar, l'adhesió a aquest acord no havia de passar per un pròxim plenari, sinó que es podia fer per Junta de Govern. Per tant, com que no podíem presentar la moció en un plenari posterior, hem hagut de fer-ho d'urgència. Molt bé. Algun portaveu vol al respecte de l'urgència per... Guillermo? Andrés? Blai? Sí. Bé, des de Compromís... Entenem la moció i la compartim, quan després tindrem ocasió de parlar, si hi ha endavant, però volem assenyalar que l'urgència l'entenem només en part. Primerament perquè el contracte amb Iberdrola i Gas Natural que s'esmenta en la moció, si es fa efectiu, no tindrà una durada indefinida ni molt llarga necessàriament, d'un any només en principi, o sigui que pensem que s'hagués pogut presentar la moció per una via ordinària, és a dir, no d'urgència, de cara a un pròxim ple, o traslladar al govern municipal allò que es pretén en la moció per tal de tenir-ho en compte a l'hora de fer la suposada contractació i prendre decisions en matèria energètica, si se'n prenen pròximament. I d'aquesta manera crec que hauríem pogut perfilar millor la qüestió i potser posar en marxa ja alguns dels continguts sense necessitat de passar per el ple. Segonament, també, perquè siga com siga, el compliment d'algun dels acords que conté la moció, per exemple, la realització de l'auditoria energètica, és possible que hagin de passar per un futur ple, perquè aquesta auditoria no està prevista en el pressupost d'un any, per la qual cosa és possible que siga necessari fer una modificació de crèdit per a si finalment es decideix que es faci modificació de crèdit que, en funció de la seva magnitud, haurà de passar pel ple o no. Per això creiem que no és una moció que siga urgent i per això en aquest punt ens abstindrem. Vots a favor de l'urgència de la moció? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada, per tant, l'urgència i passem a debatre la moció. No queda ni l'urgència. Hi ha majoria absoluta? Necessita majoria absoluta. Doncs no es debat la moció. Plecs i preguntes? Ah, bueno. Sí, és una pregunta a la regidora de Comerç, a Vicky. Bé, des de la CUP vam sol·licitar uns permisos per poder realitzar els actes de l'1 de maig als Porxens fa més d'un mes, que ens va respondre per correu que no hi havia cap problema, però que fa pocs dies ens va arribar una notificació on ens deia que no podíem tindre megafonia des de, bueno, bàsicament tot el matí per les comunions i missa. I bueno, ens vas comentar que, bueno, que ho havien indicat clar, demanàvem qui havia donat aquesta observació, qui havia fet aquesta observació. Bueno, pues ho vam pensar com una mesura de respecte, com ja li vaig comentar a vostè personalment, perquè pensem que si hi ha una megafonia molt forta destorbarà tant el que és dins de l'església com quan passa la banda de música i passen els xiquets. I de fet els vam posar, no sé si eren 2 o 3 hores, que després la podien gastar durant tot el dia. De fet, si vostès gastaran un equip de megafonia que no fora massa potent, inclús el podrien gastar també. No hi ha, és simplement una mesura de respecte cara als altres. Entenem que tenen el mateix dret vostès a fer la festa que els altres. En això no hi ha cap problema. Vale, sí, no, bàsicament, ara s'entén poc més, perquè l'altre dia quan li ho vaig preguntar doncs ens va indicar que algun treballador municipal encarregat d'aquests temes doncs li havia indicat això i sembla que no era del tot així. Per això, doncs, vaja, no enteníem un poc d'on havia vingut aquesta instrucció. Per part d'aquestes persones doncs ens han indicat que no hi ha cap problema, que no hi ha cap, diguem, incompatibilitat. Amb la megafonia no estarà gens forta com n'hi ha vídeos publicats dels altres actes que s'han fet en aquest sentit. I bueno, doncs esperem
que això pues, es rectifica una miqueta la notificació aquesta. Simplement això. Moltes gràcies. Algun prec, una pregunta més? Sí, i jo voldria fer-li al senyor Ferrús un raonament i una pregunta, un prec i una pregunta tot junt, una pregunta racimo, com diuen, per a suplir la falta d'emocions en este plenari i per coses molt més interessants que algunes emocions que presenten així, com plantegin alguns. Bé, el tema és respecte al centre de salut i en relació a la recent visita del president de la Generalitat, el senyor Ximo Puig, insigne socialista. Bé, dir que aquest Ajuntament va iniciar en l'any 2000 gestionant la Conselleria de Sanitat per la construcció d'un centre de salut en Pedreguer, fa 16 anys ja. La Conselleria d'Economia, Hisenda i Ocupació va acceptar la cessió gratuïta de la parcel·la per la resolució de 19 de juny del 2008. Per tant, a partir del 2008 ja teníem viabilitat per a poder construir el centre de salut de Pedreguer, que estem tots reivindicant des de fa molts anys. A pesar de les nombroses gestions fetes des dels diferents governs, a dia d'avui continuem sense una resposta positiva per part de Conselleria, que és la que en definitiva té que construir el centre de salut o com a menys facilitar-ho. I dic a dia d'avui perquè ja portem uns mesos de govern del PSPB i Compromís i pareix que aquelles promeses en aquell moment ara no es fan realitat. Bé, en novembre del 2011, el grup parlamentari Compromís, que governa així a Pedreguer, i el grup socialista van presentar una moció de pressupostos de la Generalitat per a que s'incloguera la construcció del centre de salut de Pedreguer. Clar, vostès estaven a l'oposició i la funció era exigir que s'incloguessin els pressupostos en independència de qui era el responsable de la construcció. En desembre del 2012, Compromís va tornar a presentar una moció als pressupostos de la Generalitat perquè s'incloguera dins dels pressupostos de la Generalitat. En les últimes eleccions autonòmiques del 2015 i el PSB i Compromís en la Generalitat, sorprenentment, la partida del centre de salut que exigien quan estava venint l'oposició no l'han inclosa en els pressupostos del 2016. Tot i que el Partit Popular va presentar una esmena d'edició en data de novembre de 2015 perquè s'inclogueren els pressupostos de 2016 per allò de satisfer les peticions que vostès feien quan governava el PP. Però, clar, sorprenentment, aquesta esmena que es va presentar, pues, ni el PSPB, ni Compromís, ni Podemos la van recolzar. Tot i que el PSPB havia presentat el 10 de novembre de 2014 la mateixa esmena d'edició als pressupostos de la Generalitat. Compromís, que estava un poc trabat en el tema i es veia un poc apurat, pues va presentar una proposició de nova llei tirant balons fora, com ja he dit en altres ocasions, per a no eixir mal parat, però com a mínim dic que he fet alguna cosa, però que pràcticament ha fet res. La pregunta és concreta, perquè clar, arriba així el senyor Ximo Puig i de cara a la plataforma pues, li diu que no hi ha problema, que anem a rescindir el contracte amb la concessió, però que no anem a construir el centre de salut nosaltres, perquè això faltava, anem a donar-li facilitats a l'empresa construir-lo nosaltres. Per tant, ni Ximo Puig s'aclareix, perquè si vol rescindir el contracte, la lògica és que diguera aprovem una partida i construïm el centre de salut de Pedreguer, i si no vol rescindir el contracte, el que tenia que haver fet és dir-ho, però no intentar enganyar el personal. Per tant, la pregunta concreta, senyor Ferrús, que vostè coneix del tema este perfectament, perquè vostè fa moltes gestions a favor del centre de salut, tal quan estava el PP governant, no sé si ara n'ha fet tantes, però abans sí que em feia. La pregunta és si efectivament no creu que la Generalitat està burlant-se de 100.000 habitants del nostre municipi i després de l'actuació del senyor Ximo Puig podem ratificar que era aixina, i que si no és cert que Compromís i PSPB han utilitzat el centre de salut de Pedreguer per a fer campanya electoral i que ara estan incomplint les promeses o tot allò que demanaven quan no estaven governant? Gràcies. Moltes gràcies. La resposta és concreta. No. Gràcies. Molt bé. Alguna pregunta més? Sí, jo tinc un... Per allò de que no fa que reitere la meva predisposició a que el municipi funcioni de forma correcta. Li vaig preguntar en ple, però pareix que de les intervencions meves en ple no es va massa cas, i li vaig dir, senyor Ferrús, em sembla que era el ple de novembre,
que als efectes d'exercir la nostra tasca de control, pues exigien que ens fera ens passara, sí. Tinc entès que això estava cursat. Es passara les factures mensuals i totes les peticions setmanals que es fan en el registre d'entrar. Jo he esperat pacientment perquè suposava que la infraestructura havia posat en marxa, però he preguntat per ahir i ningú m'ha pogut dir que li havien donat ninguna instrucció. Per tant, li torno a demanar a vostè com a màxima autoritat del municipi perquè si es veia bé a diferents persones, si li veia bé, a mi m'han assegurat que sí, que s'havia fet. Tornaré a dir. Bueno, pues, de moment no m'ha arribat a mi res. També, com a recomanació o suggeriment, per a no deixar passar tant de temps, sí que no passa res si passa una setmana o dos o inclús dies i no ho reben, fer-me memòria, perquè sóc molt accessible i m'ho podem comentar ningú problema. De seguida. D'acord. Una altra pregunta? No. Hi ha alguna altra? Molt bé, moltes gràcies. Si abans d'alçar la sessió, algun membre del públic vol fer alguna intervenció, siga breu, per favor. Jo volia fer una pregunta al regidor del PSOE. Si pot ser, que me la pot contestar. Jo crec que n'hi ha coses que proposen que són populistes. Per què no està d'acord vostè o els compartits que els refugiats estiguin en Turquia? Si és possible que responga això, sobre la proposta que fem. Si en Turquia n'hi ha condicions higièniques i que els refugiats estan a salvo contra la guerra, estan en pau, tenen el que està en contra que estiguin en Turquia. Evidentment, les imatges que ens arriben pels mitjans de comunicació sobre els camps de refugiats de Turquia pues, poc tenen res tenen a veure en les condicions de vida que tenim així a Pedreguer. Per lo tant, vamos, des de la meva humilta opinió, penso que aquestes persones viurien millor un poble com Pedreguer que un camp de refugiats en Turquia. Ara tenen 3.000 milions d'euros per estar en Turquia. En camp de refugiats. Que no està tan mal, que tenen solidaritat, que tenen tant cos, però tenen... Però les preguntes del públic, el debat quasi que no pot entrar. Si Pedreguer estaria millor que en Turquia. Una pregunta més? Doncs, bona nit, bon profit i sigueu feliços. Igualment.